accions des de la política. Aquí, en una de les sales del Parlament, ha tingut lloc la Comissió de Territori. Al matí ha estat protagonitzada per Beatriz Fernández, de la Fundació Arrels, i per Irene Escorihuela, la directora de l'Observatori de Drets Humans. A la tarda, la Comissió de Territori ha estat protagonitzada pels consellers, que han presentat la seva línia de treball. Aquest matí la Comissió de Treball s'ha iniciat amb la ponència de les expertes Irene Escorihuela i Beatriz Fernández. A continuació s'ha donat pas al torn de pregunta on els consellers han plantejat a les expertes els seus dubtes respecte a les lleis d'habitatge. La situació actual que denuncien és de 700.000 desnonaments a la darrera dècada. Avui dia hi ha 1.200 persones sense sostre a la ciutat de Barcelona. El nombre de pisos turístics ha incrementat. A tot l'estat espanyol, el preu del lloguer ha incrementat un 30% des del 2007. Això implica que moltes persones que estan vivint de lloguer han vist incrementat substancialment el preu de la seva casa. Les ponents han anunciat que les principals problemàtiques són la manca d'habitatges, l'escassa regulació per part del govern i fixar topalls per evitar l'increment del preu del lloguer. Durant la tarda, els diputats han debatut esmenes del projecte de llei de regulació de l'accés a l'habitatge proposada pel govern. La llei pretén garantir un sostre digne per a tothom. L'oposició ha presentat esmenes relatives a regular els preus i a garantir l'ús social dels béns privats inactius que no han estat aprovades. El govern ha defensat els valors de la propietat i del lliure mercat.